monja de l'Reial Madrid. En qualsevol cas, encert de cara a porteria, perquè estic segur que tindrà ocasions de gol per guanyar aquest partit. En lloc de Touré o Gerard Piqué, en lloc de Márquez, déu-n'hi-do les novetats que presenta l'11 de Barça. Tant de bo el que veiem a l'Espanyol és que Corominas està jugant a la mitja i per darrere d'ells Moisés Hurtado. Un Espanyol que volia jugar amb un 4-3-3. Vista al frontal de l'àrea, no puc continuar. Li han pres el 34 jugadors. Bona pressió de Dani Alves. El rebot per Xavi. Corna, però en fi. S'ha seguit la porteria ràpidament. Camina i hi ha falta sobre Messi. I targeta groga per Sergio Busquets. Tot sobre el guió més o menys previst, no, Òscar? Sí. El Barça pressionant bé, tenint la pilota. Les mans de Moisés Hurtado dins l'àrea, la targeta groga de Busquets. I el domini territorial del Barça. Ara l'Espanyol mirarà de fer jugada Javi Chica. Encara en camp propi, línia divisòria, problemes per pujar la pilota. Nené, la seva primera intervenció, se li ha escapat, que les coses no acaben de funcionar, no, perquè crec que es queixa d'això, que sí. L'Espanyol no ha passat de mig camp. I han fallat dos o tres controls, que bé, tot això s'ha provocat també per la bona pressió que està fent el Barça. Rematar, atenció, aquesta pilota centrada cap a la frontal de l'àrea, no ha pogut arribar Xavi Hernández. Vigilem les contres, bé, la recull respecte a la posició en la que s'ha acostumat aquesta temporada. Ha jugat ara per Alves, Alves per Sergio Busquets, que rep una fus arriscadíssima en curs dins l'àrea. Ningú del Barça ha pogut aprofitar aquesta badada. Això deia que... Com allò a les graderies, a dir, ai, ai, ai. Una nova carícia que rep Sergio Busquets, i això hauria de ser targeta, perquè és la segona que rep Busquets. És que sempre li toca el rebre, A Fatia Fèrica, aquesta queda enrere per Jarque. Sergio Sánchez, no poden, no. La nova Vidal. Molt bé, el toc d'esperó de Sergio per Xavi, Xavi la frontal, però el xut, Xavi al travesser! La pilota de Xavi al travesser! El Barça per portar un marcador molt més correcte com estan jugant els dos equips. Déu-n'hi-do el cop d'esperó de Sergio Busquets per Xavi, el passadís que tenia Xavi i la canonada al travesser. A mi em fa por que tot això no acabem. A Vidal reforçant al cap una pilota, de tota manera. És cert que ni Luis García ni Tamudo ha entrat en joc, però és que compte que ja portem una estona que no sortim de camp propi i estem fallant passades fàcils, No sigui que ara donem vida a l'Espanyol. Mentrestant, ara pressiona Messi, pilota per Chico. Quatre targetes grogues i confirmem les de Valdés i Iniesta. I tres per protestar, les del Barça totes per protestar. Un cop de colze a Valdés que l'àrbitre no ha sancionat i que ha donat origen al gol de Corominas, en fi. Juga el Barça, Xavi per Busquets, aquest per Alves, continua Iniesta al mig del camp per Sergio Busquets, Iniesta, Andrés Iniesta no troba ningú desmarcat, és Sergio Busquets que està a totes, no ha pogut combinar amb Xavi, torna a pressionar el Barça a la sortida de la pilota, l'Espanyol amb problemes, ve a Vidal en la recuperació, a veure si ens en sortim, a Vidal per Gut Johnsen, les lluitem totes en això. Ni un retret del Barça. Falta que llença Vidal. Sí, és que l'únic... Curta, refusa la defensa de l'Espanyol. Unes vegades perquè ens falla l'última passada i unes altres per... I compte que s'ha d'avançar el descans. És que és increïble, Si li expliques aquest partit a algú que no l'ha vist, no s'ho creu. Efectivament, no s'ho creu. Atenció que aquesta pilota... Juga el Barça per mediació de Xavi. I amb aquest gol que l'Espanyol ha canviat de manera de jugar, Coromina ha passat a... ...que passa a ocupar la posició de mig centre amb el doble pivot amb Moisés Hurtado. És que el problema no és l'Espanyol, el problema som nosaltres a l'hora de marcar, no? Pugui fer algun gol perquè juga a casa seva, però... Això de que el Barça encara... La pilota, Tamudo, inicia el contracop, pressiona bé el Barça, Busquets que està totes esplèndida tallant aquesta pilota, és que ni un contracop ens ha fet la... Cunyó se'n creu a línia divisòria, endarrereix per Busquets, Busquets per Alves... Sí, però crec que ens falta decisió del... No, agressivitat sí, de cara a porter. L'àrbitre ha xiulat, no sé si una falta... Doncs ara, si és de Nené, podria ser targeta. Podria ser la segona targeta. Doncs aviam què passa.
Targeta par, compte, aviam qui la veurà. Aviam. Doncs Nené, si és Nené la segona. Sí, i si és Busquets també, Nené al carrer. Targeta groga per Nené. No, hauria de ser la segona. Sí, jo la tinc apuntada, Nené, abans. Sí, no, Nené ha sigut el que li ha fet la falta a Busquets, ha de només començar. Efectivament, aviam, ara ho veurem. Sí, sí, la segona. Sí, la segona, molt bé. Targeta groga, molt bé Busquets, molt bé Busquets. L'Espanyol es queda en 10 en l'última... Igualment, no, Marc? Juga el Barça en atac, això pot ser un atac i gol en aquest segon temps. Esperem que sigui molt atac i molt de gol. Sobretot això, que sigui molt de gol. Efectivament. Contrari, recuperarà el Barça. Atenció a Busquets, a punt de perdre. La recupera bé Busquets, deixa per aixecar el corna, no pot arribar a pic. I compta aquí el contracop que intenta l'Espanyol. És la segona vegada que d'un corna pressiona el Barça. Recupera Iniesta, molt bé amb la col·laboració de Busquets. Xavi ha anat pel terra, això és falta. Perquè és a pilota aturada. Picarà Luis García, refusa Sergio Busquets. Ara toca la pilota de l'Espanyol. Feia estona que no tocava la pilota tantes vegades seguides. Si no en toca més ara amb 10 que no a primera meitat amb 11. Aquí està Coromines, carrega la pressió de Sergio Busquets, pilota. Robat l'esfèrica, molt bé Busquets, atenció a la contra del Barça. Deixa enrere per Messi, enrere per Busquets. Busquets per Gudjonsen, no està bona la passada, no ha pogut controlar Gudjonsen. Intenta sortir l'Espanyol en pilota controlada amb problemes. Ve a Vidal en la recuperació. A Vidal, que no pot controlar la pilota, la recupera. Juga el Barça, Gudjonsen. El Barça més que mai amb molt de compte. Pràcticament quedem en dos enrere. Ara tot continua Puyol, ningú el pressiona. Deixa per Busquets, tot l'Espanyol enrere, plantant l'autocar, com no pot ser d'una altra manera. Busquets per Gudjonsen. Gudjonsen per Sergio. Sergio Busquets en profunditat, bona passada per Dani Alves, que buscava la centrada, centra Alves, toca, no hi arriba, refusa la defensa de l'Espanyol, la rematada fora de Busquets, crec que ha estat, i compta que es pot haver fet mal. Serveix a porteria Kameni. Pilota cercle central, jugant l'Espanyol. Sí, però la pilota anava fluixeta, no ha sigut una rematada amb molta potència, per això que Meni pràcticament no s'ha hagut d'estirar per aclocar-la. Compte l'Espanyol, que ara busca jugar d'atac. La centrada que refusa Piqué, un pèl. Obre Xavi per Busquets, Busquets a la part perpendicular. Atenció a la pivotació de Thierry Henry, deixa. Busquets, bona passada per Xavi. Xavi en profunditat, pare, toca, no hi arriba, tampoc Messi. Allunyarà la defensa de l'Espanyol, mirarà de sortir amb pilota controlada a Coro. Atenció. Pot ser que Iniesta baixi al mig del camp. Sí, Iniesta baixarà al mig del camp. Jo crec que ell t'ajuda.